És la imatge del dia al Vallès Oriental i és que al voltant de 60.000 nens i nenes han començat avui el nou curs escolar. A primera hora del matí han arribat als centres educatius, gairebé tots acompanyats pels seus pares. Com sempre, aquest és un dia difícil per a alguns, encara que els retrobaments ajuden a fer-lo més suportable. Entre avui i demà començaran el curs tant als cicles d'infantil com de primària i secundària. La xifra d'estudiants a la comarca no varia massa respecte a l'any anterior, igual que ho fa el nombre de professors. Alguns nens han arribat aquest matí a l'escola i s'han trobat un campament al mig del pati. D'altres, directament, hi han passat la nit. Al Calderí, una vintena de famílies han decidit plantar les tendes. Ho van fer durant la tarda d'ahir i avui s'han despertat ben d'hora. Ni el fred de la nit els ha tret les ganes de reivindicar la nova escola. La nit ha anat molt bé, fresqueta, però hem dormit molt bé. I reivindiquem que volem l'edifici, que portem aquí 7 anys sense edifici. 7 anys amb mòduls prefabricats, on els alumnes del 2006 ja han passat de P3 fins a 5è. Els mestres i els pares tenen el compromís del govern per començar les obres l'any vinent i que el nou edifici es posi en marxa el curs 2015-2016. L'AMPA, però, desconfia de les dates. El que volem és això, no? que realment es comprometin amb una data concreta i que ara sí que no sigui més lluny del 2014 a l'inici de les obres. Aquest curs al Calderí tindrà 288 alumnes i 22 professors. La direcció del centre defensa la bona feina dels mestres i alhora entén la inquietud dels pares. Continuem amb mòduls i això doncs és un inconvenient, però que ja fa 8 cursos que estem així i entenc a les famílies doncs, que estiguin amoïnades de que encara no tinguem una escola com cal. Darrerament els pares també estan preocupats per la possible supressió de P3 en el cas que no hi hagi prou natalitat. El curs ja ha començat i a les 9 del matí s'han tret les primeres tendes.